Palet és una casa molt emblemàtica que està enmig del poble. A mi m'hi espera en Xixia Ramon per fer un plat molt curiós. Hola, Xixia. Hola, què tal? A veure, i tu? Com va això? Bé. Perfecte, perfecte. Venia, tinc ganes de veure com feia els tiragols avui punyent. Pues els fem fregits. Fregits? Sí. Oh. Sense closca, a més. Tiragol fregit sense closca. Que dura una feinada. Ja ho veig, ja. Som la Xisca Ramon i som puigpunyentina, de tota sa vida. El plat que més m'agrada cuinar és el frit i el que més m'agrada menjar és el bullit. Quins ingredients necessitem per fer aquests caragolets fregits? Sí, pues ceba, prova vermell, prova verd, caragols que els hem anat a cercar i els hem bullit, els hem fet ben nets i bullit amb diverses aigües i moltes herbes, llavors els han desclosscat i llavors hi va en cirereta, llorer i all. I els acompanyaran d'unes patates. Unes patates que ja tenim fregides, sí, sí. Eh? Sembla que hi ha feina feta. Hi ha feina feta. I bastanta, perquè just de coure els caragols, sí. Bollin-los i lleva-li-los a clòstia, ja n'hi ha. Són molt hospitalaris en aquest poble, sí. Perquè en este convidat a menjar caragols ja li llevau molta ja feina. Ja els llevan la feina a nosaltres. M'agrada, m'agrada. Bueno, idò, hi podem arrencar. Com t'ho vulguis, Xixia? Pues començarem amb la ceba, si vols. Molt bé, doi, aquí tenim el fotet que... Si ja és calent. Que mos encalenteix. Ja supos que sí. Ja supos que sí. Potser, potser. Aquesta ceba, talladeta... Ben tallada i ha d'estar ben potxadeta. Tallada juliana, eh? Sí. Tallada juliana i que ha d'anar fent tira-tira. Molt tira-tira. Sense presses. No, la cuina no s'ha de frisar mai. No, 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 no. No. Aquesta ceba s'ha d'anar follant. Sí, s'ha d'anar tira-tira. Fora frisar bé, amb aquesta estampa que tenim aquí darrere. Que guapo, no pot ser. L'Iglesi, sí. Son net. Son net. Perquè jo sempre deia son net i m'ho deia malament. No, son net. Son net. Net. Després tenim allò que és el Puig de Fàtima. Fàtima. Sí. Que hi ha una llegenda, no? Sí. Sí, hi ha una llegenda. És que no la m'han contada mai, m'han dit que hi havia una llegenda interessant, però sí, no la m'han contada. Pues a dins d'aquest puig hi ha una Fàtima, que és la filla d'un rei moro, i està allà encantada, guardada per dos cans i un bou d'or. Mam, això és... Està allà de dins... Allà de dins, encantada. Encantada, sí. I la guarden dos cans i un bou d'or. I un bou d'or. I què passaria si alliberassin la Fàtima? Pues que el bou d'or esclataria. Sí? Sí, i tot el poble seria ric. Ah, sí? Sí. I això encara no ho heu fet? No, ningú ho ha aconseguit encara. I com s'ha de fer això per aconseguir-ho? Pues ha d'evacuar el cu, que encengui un foc, el dissabte sant, i el mantengui encès fins a nit de Sant Joan. I ningú ho ha aconseguit encara. I després com s'ha de fer això? Si aconseguim aguantar foc pues aquest si, temps... Si ho aconseguíssim, pues seria entrar dins la cova, sí. I el bou esclataria. I la Fàtima estaria alliberada. Pensau que tindreu moltes visites, eh? Sí, sí. Enguany no, però l'any que ve... Sí, que n'hi haurà. El dissabte sant, qualcú encendrà un foc, qualcú encendrà, però ha d'arribar fins al dia de Sant Joan. Bueno, és un repte, és sí, un repte, sí, és un repte. El nostre repte avui són els caragols, però... Sí, dona-me'n això. Dona-me'n això, que segur que ho aconseguirem més prest que l'ho de la Fàtima. Sabeta, que ja va fluixant, sí, aquesta ja, saba. Sí, ja va fluixant. Va fluixant... Per bollir els tiragols, quines herbes hi posau? L'habitual, fonoll... Exacte, fonoll, herba sana i moraduix. Val, val. Fonoll, herba sana i moraduix, i fem una cocció... No hi posau jam, però, per bollir-los? No, per bollir no. Per bollir no. No, a lo millor un os de jamón, si vols, però no més. No massa cosa més, no? Bàsicament es bullen en el gustat de les herbes. En el gustat de les herbes, exacte. Val, no. I després, bollits i... Amb paciència... Amb paciència, llevar la closca. Jo crec que ja la podem treure, si vols. Xixia, tu ets la que sap el punt que ha d'estar aquesta ceba. Sí, perquè la verdura m'agrada un poc granyal. Un poc granyal. Sí. I el més agradable sí, després, Sí, per mi sí. Ara ja hi podem posar les proves. Ah, oi, doncs. Un parell d'alls i
de llorer. Pues si vols, ara hi podem afegir els preves verds. A dins els... Mesclats amb els vermells. Ah, molt bé. Així tenim els dos colors i els dos sabors. Oh, colores guapos. Sí. I ara hi podem posar la cirereta. Posarem les dues, un poquet de cada, també. Cirereta, que siguin alegres. Sí, eh? Els caragols a banda això. Para bromes. Oh, aquí no n'han de bromes. Ahí afegim els caragols. Vinga, ara vinga, caragolet de dins. Vinga, que ja quasi acabam. Un poble caragoler. Sí, sí. Pues quan que ja són cuits, els podem treure i mesclant la ceba. Perfecte. Aquí sí que s'ha d'escórrer un poquet sí, soli, no? Sí, aquí sí. Ja és important, ja, ja ha fet la seva funció, soli. Exacte, ja no necessitem més. Sempre normalment ho feia així. Jo, la meva padrina, sempre ho feia així. La padrina era una recepta de la padrina, sí. Això. Sí. Oh, molt bé. I ara ho acabarem amb el fonoll. Fonoll? Sí. Sí, no te sap greu passar-me'n un poquet. No. Aquí tenim una bona mata. Sí, la manada a cercar ara mateix. Bona perquè mata, si no se'm mustia aviat. Clar. I aquí estidoretes. Estidoretes. I ja quasi l'hem acabat. Allà. Ja crec que així. Perfecte, idò. Fonoll a punt. Bueno, idò, i crec que ja... I ja tenim el plat a punt. Mos queda fer plat. Un plat. Posarem ara unes patatotes. Patatotes fregides. Sí. I ara, fritat. Els caragols fregits, sí. Com el lleu dildi. La padrina va deixar una bona herència. Una bona herència, sí. Eh? I aquí ho tenim. Extraordinari, això. Anem a tastar. Que bé que s'està aquí, eh, en aquest porxo. S'està tranquil, eh? Tan falat, pa, finca preciosa. Ah, que sí? Molt bé, molt guapa. Bé, molt guapa, s'està fantàstic. Jo crec que els haurien de creir, Anna Maria i en Tomeu, que mos deixessin venir aquí. I tant. Tot un detall, sí. Un detallasso. Sí. Un detallasso, perquè aquest fritat en aquest lloc jo crec que encara és molt millor. Encara molt millor, sí. Ara ho sabrem, però ara feia sort de la veritat. Ho provam. Anem a provar, venga, aquest caragols. Amb aquest punt de prova, no? I el fonoll, que no falti. No, el fonoll, que no falti. Mm. Mai havia menjat caragol d'aquesta manera tan neta. Mm. I molt saborosos, també, eh? Aquestes patatetes també tenen el seu... El seu puntet, eh? Sí, que no falti. I en sos caragol no pot faltar ni el vi negre, eh? Mm. Vi de la terra. Salut. Moltes gràcies. A vosaltres. Salut.